Aquí, tot i que no es veu perquè ha quedat embolicat, hi havia l'antic edifici que es va fer als anys 90, quan després d'estar als baixos de l'Hospital de Tàrrega, venien aquí, dormien, hi havia un primer edifici que, perdona'm, però en aquella època era com una antiga granja. Watch the phone like it was a TV. If you're all alone, well, whose fault can that be? Your keys, your bag, the car, they're where they always are. And the light goes down and all the lights come on, and they call to me, oh, come on. Un gran dia per culminar un projecte ambiciós, dibuixat pels nostres amics, els arquitectes Jornet Llop i Pastor, fa 15 anys. Poca broma, 15 anys. Aquesta voluntat de posar vida als edificis i de donar vida a les persones. I és aquesta actitud positiva de l'associació ALBA que el que pensa i el que posa per davant són les capacitats de cada persona. I això és possible quan hi ha aquesta voluntat de treball d'ideals, de valors. I es veu a l'entrar aquí, que m'ha agradat molt el veure-ho, aquest visc, aprenc, treballo i també tot l'apartat del gaudir, gaudeixo. Una mica pensar en la vida integral de la persona i de quina manera l'atenem d'una forma integral, també pensant en les famílies i pensant en el seu entorn. Al conseller, agrair-li moltíssim la visita. Tot i que des del departament sabíem perfectament que no hi havia una aportació econòmica directa per l'obra, l'aportació més important que es fa és per al manteniment de les places. Que cap nen, tots els que acaben d'escola, tots els que estan a les cases, que puguin ser atesos, és el més important per nosaltres, el manteniment dels serveis. Agrair públicament Joana Mèssega, alcalde de Tàrrega, a l'Alba, com a regidora d'Acció Social i a tot l'equip de govern per tot el suport que hem rebut a l'associació. Un ajuntament que ens ha tingut en compte i que desitgem poder seguir col·laborant. Agrair-vos a tots, cada un en la mesura del que ha pogut per ajudar-nos a haver arribat a estar on estem i només, i per acabar, el demanar-vos que continueu fent com fins ara tot el que tingueu a la vostra mà perquè puguem continuar fent aquesta feina que jo crec que val la pena. És aquest lema, no deixem de somiar, tot és possible, inauguració